que per tots nosaltres tenen preparada una actuació. Ells m'han dit que no és la seva primera actuació, que ja són coneguts arreu de la Bordeta, a celebracions, i qui sap, potser a partir d'aquí sortiran a o Happy Day o alguna altra actuació d'aquestes. Que sàpiga que els seus orígens estan a l'escola Enric Ferrer. Després anirem a fer 3 danses a fora, sortirem a fora, us ho dic als pares perquè ho sapigueu, sortirem a fora, podeu fer moltes dades després, i finalment farem un berenar amb rotllanes de l'exterior. D'acord? Ja no m'enrollo més, que si no m'ho he quedat, i ara els nostres artistes, perdó, em deixen. Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta petita demostració que farem del nostre espectacle de circ. Farem 3 números, 2 de màgia i un de pallasso. Esperem que us agradi.
la família li fa cantar.